Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un nou vídeo. Dins d'aquest armari he trobat tres impermeables després de l'assassinat de tota la família, però això no té importància. Per tant, de moment he aconseguit l'objectiu a curt termini. Amago, guardo l'arma perquè si no... Realment he netejat tota la casa. Per tant, no crec que trobi ningú més a cap altre lloc. En aquest cas, aprofitarem per sortir, és de nit també, per tant, iupi! És de nit, bé, cadàvers per tot arreu. Què hi farem? Això és perquè no m'han donat directament la roba, per tant he hagut de matar gent. És cosa del joc, no? Diguem que... Bueno, aquest aquí encara té la triquinosi. I tancarem la porta perquè tothom sap que si no ho veuen, no existeixen. I vaig caminant tranquil·lament. No estic pas tacat de sang. We used to get food from across the bridge. There must be people out there. Vinga, ja que és tancat i de nit, anem a posar cartells per tot arreu. I un cop haguem posat els cartells, bé, ja sabeu, em faré el mono de treball i creuarem el pont. Espero que funcioni en aquesta ocasió, si no, ja no sabrem què més fer per agradar aquell poli, a part de donar-li whisky. Hòstia, dur que està. Sèrio? Hello! Oh, puta merda. Ah, aquí estava jo. Bueno, he Maybe we trobat should un sit lloc there per... for a bit. Ah. Collons. Però en principi que hi ha toc de queda o algo així, o... A la poli. Ah, sortosament no l'ha vist. Vale. Per tant, era més fàcil. Hòstia, com veu això, tio? Bueno. Que potser m'hauria de fer el mono abans de... En principi que això em pot veure, suposo. Hello. Apa. Però no em podia veure. Sí que em pot veure, aquí. Vale, espera un moment, eh. Aviam, aquí marquem l'altre. Som-hi, Arandur. Ets un puto rebel, col·lega. No m'ho esperava això de tu. Ha! Fes-te fotre, poli! Hòstia, per si... Què va aquesta tia aquí? Hello. Bueno, ens era més difícil que em pensava, eh? Ah! Un clar tallot. Canvia de direcció. Holy fucking shit! Va bé segur. Celebrem-ho. Bueno, pues no està viu. Hòstia puta, col·lega. What the fuck?
come on over here and unpack your drink. What the fuck? What the fuck? What can I do you for today? Oh. Encara estic flipant, eh? Aviam, bueno, què necessito? A part del món de treball, però és que ja tinc totes les coses del món de treball, no vull per res ara. Realment mola, que hi hagi aquest personatge aquí, és una sorpresa. Puc vendre coses? Crec que no, oi? Ah, sí que puc vendre coses. Això ho venc. També. Sí, això és la meva pasta, oi? Quina misèria. Les mecàniques, trossos de metal... No sé per què collons voldré això. Però deu ser per fer armes i de més. En aquest cas, això ho vendré. Perquè quina tonteria, no? Aquest també ho venc. No té bateria a la llanterna, ja. Curiós. Només tinc 3 ara mateix? Doncs sí, mira, el que puc fer serà comprar el... Comprar això. Ok. This will be very helpful. Ooh, look at that. I vendre... Espera, que ho estic intentant trobar, perquè de tot objectes aquí, no sé exactament què és el que... Doncs al final ho he arreglat així, tu. Quines coses. Ah, això. Vendré 2. Vale, més o menys he recuperat el que he gastat, més o menys. Tampoc és que necessiti més, però sí que és cert que tinc molt poc. Puc aguantar molt poc pes. Just looking. Quines coses, eh? Guai, d'acord, doncs em posaria definitivament la roba de treballador. Si a vegades... Doncs apa! Hello. Mira, estic aquí al costat d'aquesta. Per tant, aprofitaré la posició que tinc. You will take your joy immediately. That's enough of you, Reds! Oh, shit. Em vaig caminant, tranquil·lament. Bueno, no ha colat. I wish I kept in shape. No em volia amagar. No era aquest cotxe el que m'havia amat abans. We'll laugh about this later. Right, I'm out of here. Hold there!
Show you. Hello, love. Hostia puta. Did you bring me a baby? Oh, merda. Ha fallat. Descansa, home, descansa. Cap aquí ves. Vale, de moment. Crec que hauria d'anar posant cada nit un paperet, però si no... No fer-ho de dia, començar a córrer com un boig. Fins que definitivament tingui ficats tots els papers i pugui completar aquesta missió també. És un tema rebel aquest, eh? Encara em busquen, per això. No podríem deixar de buscar, que estic a la guinda forta, encara. Oh, mira, puc fer una altra cosa. No puc ficar el mapa aquí, eh? Val. Aviam. Encara tinc aquesta aquí. Aquesta aquí, que està força a prop. Ara el que faré serà, passant de tot, aniré aquí. Patapa, no. Primer aniré aquí a donar el... això, que és... bueno, una d'aquestes dues és la que li he donat l'impermeable que m'he guardat. I l'altra és la de... on està això? Una fulla, que maco. Aquí. Bona direcció, Arandur. Cap aquí has d'anar. Hola, la policia. Oi! En sèrio? Ja, no ho sé. Senyora, vull parlar amb tu. Bueno, però res. A vostè no li dono res avui. Ja serà demà pel matí, segurament. És per aquí? Sí. Tot recte, dreta i esquerra. I didn't think I used to run the 100 bases. So Henry Bear. Yeah. Encara no sé què és, eh? És un portal aquí. Bueno. Què, aquest codi aquí? Ah, hòstia, que meu, el merda aquesta darrere. Aquell d'allà no es mou. Passa de tot. Sèrio, em persegueix? Déu. Pegat, un moment. Això ho arreglo fàcilment. Sude de tu. Vale. Jo volia posar aquí. No puc parlar amb ell ara. Sí o no? Home. Doncs mira, ja que no és aquí, quina tonteria, no? Doncs he d'anar aquí, directament. M'estic fotent un embolic de donar voltes i voltes. I més voltes encara, per arribar a un lloc que ve a saber on collons és. Si només puc ficar 3... Vaig corrent, ja, perquè me la suda tot, ja. Me tinc un objectiu i l'he de complir. És un camí? És un camí, això? Ah, és la sortida, va. No sé si puc parlar amb ella encara o ja no. Què em deixava fer aquí? Bueno. Bloody hell. Oh,
You could smell the fog from here. Oh, lovely. Meh. I can make something out of this. You are a dear. Oh, wait. Sí, también tengo I also un... need a sewing kit. És el meu. Have you got one? Hello, love. Què de costura? Hello, love. Did you bring me a sewing kit? Bel poli, oh, bel poli. That's exactly what I needed. I promised to teach you the secret, didn't I? Shit, que em pillarà de ple, tio. Listen to this. You make the hole first, then you put the needle through. You got that, dearie? Gloves, boots, another raincoat. You can make anything rubbery that way. Vale. Bueno, completat una altra missió, és meravellós. I aquesta tia encara no hi és avui. He d'anar aquí igualment, però... Perdona. Riu una expressada per allà, eh? Jesus. Oh my God. Això ho he ficat? Sí. You can take your joy in me. Passo. Bé, és un episodi de corremola aquest, eh? És tota vida nocturna. Right, oh, hòstia puta, col·lega! Joder meu! Foten tots allà, eh? Hòstia, tio! Don't corre, cabron! Té ganes. Bueno, m'he d'amagar. El primer objectiu ara mateix és amagar-me. Look what I found. Allà, allà, l'estan aquí. Shit! Hòstia puta, tio, tot això està fet merda. Guai, sort que no han entrat en aquesta casa, perquè és una de les meves víctimes. Oh, merda. Ai, que no em vegi. Va, marxa, home. Bé, ja ha marxat. Vale. Això és a les meves víctimes o és... No ho sé, ara dubto, eh? Estic dubtant molt. Hi ha algú que està dormint. Jo normalment no deixo gent que... que respiri. Bueno, estem conscient, eh? No té res. Has mirado debajo de la cama? No veig res. Agafo la pasti, no sé per què exactament. L'altre domina al costat, saps? Per deixar-lo anar.
Tu també. Són guants de plàstic. És meravellós. Les cierres. Lino fino. Tenen coses prohibides aquesta gent a la seva casa. Mirarem, aviam què hi ha. Ah, una tassa de cafè hi havia. Whisky escocès per poder comprar polis. I alfileres. Nope, passo d'obrir amb una barra que ja es fa soroll. Bueno, tu, marxo, perquè aquí no pinto res. Música amistosa. I això ho he fet perquè m'ha vingut de gust, perquè realment no em tocava. And don't you even think about coming back. D'acord. Bueno, en aquest cas, tornaré a canviar la roba. Tot i que m'aniria bé dormir una mica, realment. Perquè ara mateix el que he de fer és parlar amb aquest poli. Ah, mira, i fer això. Encara no ho he fet. Per tant, fer això. Que és cap a l'esquerra. Hola, no heu vist res. T'ho he de canviar la llum, no sé per què. És la una i algo del migdia. Puta merda, com t'ho diu. I should draw a crowd. Doesn't mean I'm a violent one. I wonder how I could keep them pacified while he gives his speech. Hòstia puta, tio, més merda se'm davallen. Oh, deixa de... Bueno, aniré tirant cap aquí. O no sé cap on. Rincón de l'orador. Aniré tirant cap aquí perquè necessito dormir. Per exemple... Oh, sí, jo t'he pillat. No he pillat ningú. No he pillat ningú. Epa. Quin fel més flagrant. Una em puc amagar? Oh, és molt Assassin's Creed aquesta part, és en plan... Fracàs absolut, has fugit i t'amagues dins d'una escombraria. Està bé això, és molt èpic. Bec. Ei, Coca-Cola, si estàs veient això, aquest vídeo... No ho sé, estaria bé... pagar-me la publicitat gratuïta. Bueno, si és gratuïta no me la pagaran pas. No són tontos. Per tant, no és gratuïta. Després us pagaré, us passaré el... la factura, cabrons. Molt gran. Per on entrava? Sí, clar, puc donar voltes... tota l'estona. Era aquí, oi? Sí, era allà. Va, un lloc on estic segur, en principi. Sí? Aquí on hi havia el poli o era l'altre lloc? És aquí on hi havia el poli, val. Bueno, dormir. Que siguin les 9, va. You'll move, Sandman. Oh, sí.
Va, vinga. Almenys hem ensenyat a fer això. Meravellós. Ah, sí, mira, sí que tenia prou, doncs. Crec que els dos que tinc de... impermeable, endrajoso, estan a dins del... d'allò de seguretat i tota la pesca. I això va bé per curar-me. Bueno, pues en principi ja està. Aquí un lavabo. Bueno, pues res. Anem a parlar amb el tio aquell. Bueno, entrarem missions i parlem amb el tio aquell. Estic perdut en una habitació de 2x2. Doncs vinga, som-hi. Quin tipus de roba porto ara? No ho sé, si vaig amb algú de... ara, estic bé, estic bé. Val, doncs... entregant missions. Aquesta és una... i aquesta era l'altra. Ah, realment està molt a prop. Fot-li, doncs. Amb tranquil·litat, no passa res en cap moment. Per tant, podem seguir fent la nostra. I ara intentaré netejar això, també. Vull dir, soc un bon... una bona persona, un bon Jan. Té. You are too kind. Oh, look at these. Violet would love these so. You should visit my garden. It's lovely this time of year. And winter is coming, you know. I can't thank you enough. Wait. Here's some beef jerky. I make it myself when I can get the sugar and the salt. And the meat, obviously. It's not really beef, but once it's jerky, who can tell? Val. Encuentra el huerto secreto. I ara toca fer 22 punts, joder, collons. Potser que m'ho posi, que faci alguna cosa, no? Aviam. Entenc que potser em deixen entrar aquí dins. I think the fog has actually gotten worse. Fet bé, un bé a la societat. Bé, ja està. Bé, ara anem a aquesta missió d'aquí. Aquí, després anirem aquí ja, per... bueno, fem una altra cosa. Val, portem 29 minuts, gairebé 30. Deixem aquí l'episodi, és un nou dia, esplendorós, no hi ha cap tipus de... sí, hi ha núvols, ho retiro. Doncs, de moment, això, si us ha agradat l'episodi, compartiu-lo, fiqueu un meravell maco, deixeu comentaris, us podeu subscriure també si voleu, i fins una altra. Adeu.